Postcapitalisme què és? Postcapitalisme, per alguns autors, no sóc jo i prou, diguem, és el John Rawls i és el Christian Felber i és molta gent de molta mena i condició, uns amb una qualitat intel·lectual infinita i uns altres potser no tant, però compartint una intuïció comuna, que és la necessitat d'explorar un sistema de mercat postcapitalista. I des de la intuïció que qualsevol sistema postcapitalista serà un sistema de mercat i que aquest és el gran aprenentatge del segle XX, que qui vulgui pensar en clau, si voleu dir anticapitalista, ho dic perquè ara s'ha legitimat l'ús d'aquest adjectiu en el debat polític català, cosa de la qual m'alegro molt perquè hi ha partits que es reclamen obertament anticapitalistes sense que ningú s'escandalitzi, em sembla fantàstic, diguem. Doncs, si volem pensar en clau anticapitalista o en clau postcapitalista, el segle XX ens ha deixat una lliçó i és que tot el que puguem inventar de postcapitalista serà de mercat. Per tant, si hem d'inventar algun sistema de mercat no capitalista, per això alguns parlen de socialisme de mercat, diguem, no? En la mesura que si no està basat en la propietat capitalista estarà basat en formes de propietat social. Una reflexió final en relació amb això i és que potser